Domínguez, em rebo. Et rebo, Jair. Aquí, Peyu. Aquí, Neus Rosés. Em rebeu, compàs? Tu Neus, molt bé. Mayday, Mayday. L'àliga ha sortit del niu. A Miquel Àngelo li agrada ballar. El búnquer. ...1902, Taft, Oklahoma, als Estats Units d'Amèrica. A veure... No m'ho esperava. No m'ho esperava, això. És que no és la típica música americana de principis de segle XX. No ho és. És que no és tampoc la típica biografia americana, Jair. Avui comencem a la tribu dels Creek. Primer de tot, heu de saber que l'any 1830, abans de la Guerra de Secessió, sí, a Amèrica es va aprovar una llei per traslladar obligatòriament els indis del país i prendre'ls les seves terres. Deportar i expropiar. Sí. Això és el pa de cada dia, ja ho sabem, això de les biografies del búnquer. Amb aquesta llei, tots els indis eren deportats als territoris on residien les cinc tribus índies civilitzades. Digue'm-me. Els Cherokees, sí, els Chickasaw, els Choctaws, els Seminoles i els Creek. Només me'n recordaré dels Cherokees, si et sembla. Sí. Són els que em sé. Sí. Del Jeep. Del Jeep Cherokee. Bon cotxe. Bon cotxe? Sí, i barato. Que, com pica tant el Jeep? El Jeep no ho sé, perquè, hòstia, són molt cars els Jeeps. Per això la gent va amb un Lada Niva. Lada Niva és el cotxe més barat del món, sí, i és indestructible. Sí, senyor. No n'he vist mai cap tirat, mai ningú tirat amb un Lada Niva. No. No, no, Lada Niva, perfecte. Seguretat. Tu el que has de mirar, si vols comprar un tot terreny, no, no, si aquesta gent de barcelonins que volen a la muntanya i es compren un Cayenne. No, això no és un tot terreny. No és un tot terreny. No, això és un cotxe de pijo. És un cotxe gilipolles. Sí. Llavors, tu el que has de fer és mira una mica els talibans en quin cotxe van. Els talibans, correcte. Quin cotxe porta un talibà? Un Nissan. Compra-te-la aquell. Un Niva. Amb una deriva, amb el bitxo que tens tu, també. Que la besties aquell, el Toyota. Una pick-up, una Toyota. Una Hilux. Una Hilux. Això no ho xafes ni que hi hagi un terratrèmol. O un, si ets caçador, un Terrano 2 de color verd amb una enganxina, un senglar. Suzuki Vitara. Suzuki Vitara, també. En fi... Per què estem parlant? Ah, els Cherokees, hòstia. Estem parlant dels Cherokees. Vale. Que no cal que memoritzeu tots els noms, eh? Quedeu-vos només en que aquests que he dit, aquests cinc, sí, són les cinc tribus d'indis civilitzades. Civilitzades de què? De què m'estàs parlant? Era la manera, són civilitzats? La manera amb la que els americans es referien a aquells nadius que havien adoptat costums occidentals. Costums com, per exemple, el fet de tenir esclaus. És que els occidentals sempre ensenyant el que toca, eh? Sí. No, no, està civilitzat perquè sap fer mots encreuats. No, perquè té esclaus. Sap, exacte. Així doncs, els indis, tot i ser deportats, eren propietaris d'esclaus. Jo això no ho vaig veure a les pel·lis d'en Clint Eastwood, eh? És veritat, no sortia als westerns. No, un indi amb esclaus. No ho vaig veure. Un indi amb esclaus negres. No ho vaig veure. Pues existeix. Et peta una mica el cap, eh? Existeix, existeix. Quan arriba la Guerra Civil Americana, les cinc tribus es posicionen. Els Choctaw i els Chickasaw donen suport als esclavistes del sud. Els hi agrada, lo dels esclaus. Els hi ha agradat, eh? Sí, això sí. En canvi, els Creek i els Seminoles defensen la Unió, els del nord, i volen acabar amb l'esclavitud. I els Cherokees, que l'únic nom que em sé i no has dit res dels Cherokees. Els Cherokees mig-mig. Estan els equidistants, eh? Sí, noi. Que putos els Cherokees, sense mullar-se. Ah. I després van fer calés i per això lo del Jeep aquell. Sí, senyor. Sí, senyor. Perquè aquí fa cèntims, els que no es mullen gaire. Sempre, sempre. Com que la Guerra Civil guanya el bàndol de la Unió, el primer que fan és obligar-los a tots a abolir l'esclavitud. Les tribus índies i els esclaus negres aconsegueixen la nacionalitat americana i s'adjudiquen terres a cada persona. D'aquesta manera, es volia arreglar el mal fet durant la deportació i compensar la seva participació a la guerra. Està molt bé aquesta classe d'història americana, però si a mi no em dius que parlem d'una persona, sí, jo desconnecto. Ara hi arribem, Jair. Va. Ara hi arribem. En Joseph i la Rose Rector són una jove parella afroamericana, nets d'aquests esclaus que van aconseguir la nacionalitat després que la tribu dels Creeks participés a la Guerra Civil.
començament una mica enrevessat, potser, sí, Peyu? Sí, t'ho reconec, sí, molta informació. Però necessitàvem una mica de... ens havíem de, saps? Una mica de context. Menys jarana, eh? Sí. Que portem uns dies molt de hi-hi-ha-ha. Sí, exacte, sí, perquè ahir vam estar rient tot el rato. No sé si era la intenció d'aquest programa. Ahir amb aquell jueu... Aquell jueu dels nens, no. No, però... bueno, la gent ha de conèixer, la divulgació sempre per l'entreteniment. Per sobre l'entreteniment, sempre. En Joseph i la Rose són els protagonistes d'avui. Ho és una de les seves filles, la Sara. La Sara Rector. És una nena alegre i feliç que des de ben petita ajuda amb tot el que pot. La nena té clar que a casa seva no tenen gaires diners, però els seus pares i els seus 5 germans li donen tot l'amor que pot demanar. A més, al néixer li són concedides 64 hectàrees de terres. Són les terres que rep com a compensació pel mal fet als seus avantpassats. Collons, i el teu avi no va anar a la Guerra Civil, també, Peyu? I pos-hi tant, sí, senyor, collons. Doncs no, a mi ningú m'ha donat 64 hectàrees, eh? No? Cago en Déu. Home. I mira que m'anirien bé per les cabres. Home, 64 hectàrees. On aniré a demanar al Pedro Sánchez? És que... els americans, tota l'engròs, eh? Sí, noi. Això s'hauria de fer aquí amb el primer català de l'any, bé, en Pere Aragonès, 64 hectàrees de terreno per aquest nano. No hi hauria gens aquella panera de... No hi hauria gens de polèmica. No. El primer català de l'any és en Mohamed Ayllut i li regalem 64 hectàrees de terreno. No hi hauria cap comentari a Twitter d'aquells tios amb les banderes de Sant Jordi, segur que no dirien res de res. Segur que tot emojis d'aplaudiments. Doncs està molt bé. El primer nen ha de venir amb un passat al braç. Clar que sí. Que és aquella panera amb bolquers. No, fota-te'l pel cul, els bolquers. A més, literalment... Dóm 64 hectàrees de terreno i veuràs si puc cagar tot arreu. Que collons vull bolquers. Com si m'ho hi pixa a sobre. Exacte. El govern americà, que la sap molt llarga, ja sap quines terres entrega i quines terres es reserva. Tot té truco, Jair. Es pot dir que les terres que dona a la família Rector són una autèntica merda. Les de la Sara, per exemple, són a Glenpool, a uns 97 quilòmetres d'on viu la família. Aquelles terres són un sacaral. Allà només hi ha pols i matolls. No serveixen absolutament per res. Hòstia, nano, en sèrio? És pitjor que la costa de los mosquitos, aquella? Sí, senyor, era... sí. És un tros, com si et donessin un tros dels Monegros. Oh! I si encara fos només això, perquè resulta que els americans els fan pagar impostos anuals sobre aquestes parcel·les de terreny. La Sara ha de pagar $30 mensuals d'impostos per les seves terres, una quantitat molt elevada per una família tan humil i per unes terres tan àrides. O sigui, que això sí que és una jugada mestra, nano. Regala unes terres de merda, sí, que no s'hi pot plantar ni cebes... ni cactus. I a sobre et fan pagar l'IBI. Exacte, ho has entès a la primera. La jugada és aquesta. No pots competir contra el govern americà. Quan tu vas, ells ja... ja et tornen fa dies. Els Rector van tan justos que en Joseph, el pare, intenta deslliurar-se de les terres i per fer-ho va al tribunal del comtat per intentar renunciar-hi. Però al tribunal li diuen que no pot rebutjar unes terres que l'Estat li ha regalat. Molt lleig, home. És un regalo, no es pot... és un regalo, no es pot tornar. No. I que el que ha de fer és seguir pagant impostos. Hosti, quin panorama, tu. No us preocupeu, eh? Malgrat els problemes econòmics, la infància de la Sara és feliç. A la nostra protagonista li encanta jugar amb els seus germans tot el dia i la seva mirada és pura i brillant. Com podeu veure, no tot són males notícies. A més, la companyia petroliera Standard Oil Company li vol llogar una parcel·la perquè volen buscar-hi petroli. Ah? En Joseph diu que endavant, que la lloga encantat. Ara la parcel·la de la nostra Sara almenys representarà una mica de diners per la família. Bueno, el que et dongui per seguir pagant impostos. Exacte. Així, eh? Comencen les perforacions per saber si sota aquell desert hi ha petroli. Doncs res, trobaran un port senglar enterrat allà dins. Què vols trobar? Res. Aquell sacarral. Res no hi haurà allà sota. Ep. Ep. Oh! Oh, eh! Tanto la... que hay niño! Que hay niño! Cuidado! Aquelles màquines, tu, grosses, eh? Sí. Se sent líquid, han trobat aigua, eh? Se sent líquid, eh? No és aigua, Jair, eh? No? De cop i volta, un terratrèmol sacseja a la terra i surt un raig de líquid negre. Para, Josep, para! Para! Que no ho sent mai, en Josep, que està allà dintre el camió i ha aixafat a 15 persones, ja. Per fi un cop de sort per la família Rector. L'any 1913, quan la nostra protagonista té 11 anys, l'empresa troba petroli al seu terreny. Ara sí que els ha somrigut la sort. Ara... ei... bueno,
taparem quatre forats. Sí, sí. Home, som milionaris. Re, poder canviarem la nevera. I compte perquè estan traient 2.500 barrils per dia. Hòstia, això, però això com és? En calés? Són molts calés o què? Bueno, li has d'arrestar tot el que es queda al rei d'Espanya, suposo. També suca del petroli dels Estats Units? Segur que sí, segur. Algú no? S'emporta, no? Algú s'emporta. Algú devien signar. Segur que sí. 2.500 barrils traduïts en dòlars, estem parlant de $300 diaris per la Sara. Carai, el pare volia tornar a les terres. Llàstima d'un petit tema legal. Què? Una tonteria burocràtica. Aviam, espera, treu la música, no sento res. Tant de violí, no sento res. Aviam, què passa? Segons la llei del moment, els indis de sang pura o els ciutadans negres que visquin en territori indi i tinguin un capital significatiu, se'ls haurà d'assignar un tutor, un home blanc. Fuera, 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 fuera. Perdoni? Doncs sí. Això, que si ets un indi o un negre que té diners, hauràs de tenir un tutor blanc perquè els pugui administrar. Ho diu la llei. No, és un tema de justícia. Sí. No me voy a mojar porque esto es la justicia. Esto es la justicia. La justicia. No. Oiga, que si, però si han matado... Es la justicia. Es la justicia. Me sabe mal por ella. Els blancs, que saben que el rector tenen terres en petroli, s'afanyen per ser els seus tutors. Hi ha cua per administrar les finances de la Sara. Al final designen un senyor blanc respectable perquè els ajudi a portar les finances. Ja els coneixem, aquests senyors blancs respectables. Ja, no me'n parlis. No me'n parlis. Tot i això, els americans no poden suportar que aquesta nena negra, que forma part de la tribu dels Creeks, vagi acumulant capital. Només els hi acudeix una solució. Home, és que han fet pleno, eh? Sí, sí. Nena afroamericana d'una tribu índia, i quina llei s'inventen ara? Doncs s'inventen una cosa molt descabellada, que de ben segur que no us espereu. Bueno, una llei que diu que totes les nenes negres que es diuen Sara hauran d'entregar les seves terres a l'Estat, algo així. No, una llei que diria que encara és pitjor. Aviam. Com que no poden suportar que una nena negra índia sigui rica, doncs... Què? La declaren blanca. Aviam, perdona, com ho has dit, això? La Sara Rector és declarada blanca a ulls de la llei i d'aquesta manera pot començar a gaudir dels privilegis de la seva posició social, com ara poder viatjar als trens a primera classe. Però és negra de pell, no? Sí. Què vol dir? Que com en Michael Jackson? No, ella segueix tenint la pell negra, però sobre paper és blanca. La nostra amiga té 12 anys i ja comença a rebre beneficis de gairebé $12.000. Home, és molt gros, però almenys no li han pres les terres. I si ella s'identifica com a noia blanca... Sí. Jo m'identifico com a hombre, negro, homosexual, català, nacido en Soria... Blanco. Negro, ha dit abans, sí, eh? Sí, però com no se'n recorda del principi... A partir d'aquest moment, la Sara comença a rebre moltes peticions de matrimoni, regals de tota mena i invitacions a festes, de festes de blancs, és clar. Peticions de matrimoni? Però has dit que tenia 12 anys, això també li han canviat. No, té 12 anys. Val. Els calés són molt llaminers, Jair. Molts homes li envien flors i regals. Rep cartes d'amor constantment. Però quin amor? L'amor, Jair. Què és l'amor? L'amor què és? Pues mira, $12.000 al mes. Ai, clar. Fins i tot 4 alemanys. Des d'Alemanya li envien cartes amb propostes de matrimoni dient-li que havien sentit parlar d'ella i del seu atractiu físic. Mira que has dit besties. Fins ara has dit moltes besties. Has xerrat molt, eh? Però aquesta em sembla la més grossa. Si un alemany és que no em vull ni imaginar la carta. Sí. Hola, niño negra bonita. India me ha dicho también. Sí. Yo alemano, me gustar mucho tú, quieres casar conmigo, dinero. Yo alemán buena. És així, eh? És així, tal qual, eh? 4 cartes d'alemanys. 4! També comencen a circular rumors de tot tipus, com per exemple el que diu que la Sara és una immigrant blanca que ha sigut segrestada per una família de negres. Hòstia, nano. És una immigrant blanca i és negra. Negra, eh? Però vostè, a la carta que m'ha enviat... Que... És depèn de com la mira, sí. Depèn de com li toca la llum. Sí. El rebombori que es genera és tan gran que arriba a orelles dels líders nacionals afroamericans. Aquests es preocupen per la salut de la nena i el primer que fan és enviar un agent especial de l'Associació Nacional per l'Avanç de la Gent de Color. La Sara, per la seva banda, intenta fer vida normal.
tota la vida normal que pots fer, sí, ser milionària negra índia amb 13 anys als Estats Units. I blanca. Blanca. Amb 13 anys la noia és matriculada a la Children's School, un internat d'Alabama. Vinga. A la nostra amiga això de canviar d'aires i començar a l'institut li va d'allò més bé. Allà fa amics de la seva edat i pot passar una mica desapercebuda. També li agrada no estar tot el dia sota el control dels seus pares o del tutor blanc. El tutor blanc, eh? Tutor blanc. Quina relació tens amb el tutor blanc? No sé. Que és com un tiet que ve, sí, ve per sopar a Nadal. A Nadal. O... Et porta la mona. No seguis aquí que seu el tutor blanc. No té ni nom, eh? El tutor el blanc. El tutor blanc. Com el Tito Jordi, el tutor, tutor blanc. Blanc. I ara fem un petit salt. Som al 1920. La nostra protagonista acaba de fer 18 anys i la noia ja és ben milionària. Ara mateix és la propietària d'accions, bons de l'Estat, negocis i més de 810 hectàrees de les millors terres baixes sota el riu. Carai, tu! Ojo, eh? Amb els diners que n'arriba a treure fent algunes inversions, el seu capital ha augmentat moltíssim. Són molts que li han demanat préstecs negres indis que es refien més de la Sara que dels bancs americans. Hosti, ja ha de ser cardada la situació perquè et refies més d'una nena de 13 anys que dels bancs. Sí, noi. Tot i que, bueno... Bueno, a mi si em fas demanar un préstec ara, segons sí, la nena que vingui... Sí, demano la nena aquesta, La nostra protagonista just s'acaba de graduar a l'institut i ja té la vida solucionada. El primer que fa és comprar una casa per tota la família. Prou de viure a l'avorrida Taft, a Oklahoma. Tota la família s'instal·la ara a Kansas City, a Missouri. Molt millor. La casa nova és una petita mansió. Cada membre de la família pot tenir la seva habitació i disposen de vehicle propi. Tot és alegria a casa el rector fins que la Sara els diu que ha conegut l'amor de la seva vida. Ai. La nostra amiga està ben enamorada d'en Kenneth Campbell, un empresari afroamericà que treballa al sector immobiliari. Un caçafortunes. Això pensen els rector, que no estan gaire contents amb aquest festeig tan precipitat. Pocs dies després de presentar-los al seu xicot, la Sara els comenta que aviat es casaran. És negre, en Kenneth. En Kenneth és negre, sí. Però ella és blanca. Ella és blanca. És molt raro en aquella època. Sí. En Kenneth i la nostra Sara ho fan amb una cerimònia molt i molt íntima, lo de casar-se avui. Sí. L'altre, no, per no, més íntima que sigui. Sí, hòstia. De seguida sembla que hi ha massa gent, no? Sí, home, i tant. Però això ja sabem com va, casament íntim, sí. I et venen 200 persones, ah, perquè després deixes triar el pare, que és el que ha pagat. Sí. Pare, convida 4 amics i el pare es presenta... I el pare es torna loc. Bueno, bueno. No, no, en aquest cas la cerimònia és íntima de veritat, eh? Al casament només hi van la mare de la Sara, sí, i la iaia d'en Kenneth. I perquè els hi feien falta dos testimonis, perquè si no anaven ells dos i ja està. Ah. Pocs mesos després del casament neix el primer fill de la parella, en Kenneth Jr. Ah, entenc les presses ara. Sí, i sí, en Kenneth Jr. què és? Blanc, negre? Ja és, no t'ho sé dir. Ja no t'ho sé dir. Sobre paper o a la vida real? La nostra protagonista passa uns anys molt bons al costat d'en Kenneth. Després del seu primer fill, en venen dos més. La Sara per fi pot fer-se càrrec ella mateixa de la seva fortuna i comença a gastar els calés en propietats, joies, vestits de luxe i en tenir el seu propi xòfer. Ei, frena una mica, ei, al tanto. A veure si haurà de tornar el tutor blanc. Tanto. Tanto que aquests que són pobres de petits i després toquen calé, miren Neymar. Oi, oh, tant. Sí, vivien sí, sí, una barraca i ara què? Macaulay Culkin. Macaulay Culkin. També. És veritat, ho va passar molt malament. Ara està bé, ara? Està bé, que fa un podcast, em penso. Ah, sí? Ja l'escoltaré. Doncs li va ben just d'arruïnar-se la nostra amiga. El crac del 29 li fa perdre una quantitat important de diners, però gràcies als guanys del petroli se'n pot sortir prou bé. El que no li va tan bé és en Kenneth. Què? Havia obert un concessionari de cotxes per diversificar les seves opcions i la gran depressió americana l'ha deixat tocat. La Sara ho té clar. Li demana el divorci el mateix 1930. Carai, la Sara, tu. El casament va ser tan ràpid que allò de l'estimaràs... La prosperitat i... No sé si ho diuen això. I en l'adversitat. No ho va acabar de sentir. No, a part de l'adversitat, sobretot. A part de l'adversitat. Però és que qui el vol? Qui el vol? Un loser. Qui vol? Un, de parella. Un tio arruïnat. Un tio arruïnat no el vols per res, home. No. Fora. I no s'encanta gaire, perquè 4 anys més tard la Sara Rector es casa per segona vegada. Aquest cop l'afortunat és en William Crawford, l'amo d'uns restaurants. En aquesta ocasió el casament hi va una mica més de gent. La Sara s'ha acostumat a freqüentar cercles de gent rica que es mor de ganes d'assistir a un esdeveniment social com aquest. I en això és en el que s'acaba aficionant la Sara. Organitzar casaments? No, no ben bé. Wedding planner. Wedding planner, vaya merda de feina, de veritat.
No, a la gent li agrada. La gent, dir, si tu vols ser la gent wedding no sap planner, el que li agrada a la gent. Tu vols ser... No, però dic que el que es dedica a ser wedding planner... Sí. S'ho passa molt bé i guanya sí, diners, guanya eh? Calés. Però la gent que... Agafeu-me, contracta... agafeu-me a mi de wedding planner. Sí, ja ho veuràs tu. Ja, ja ho veuràs. Mira. Ja veuràs el planner. Però al menú hi haurà carn, ja t'ho asseguro jo. S'aficiona a organitzar festes de luxe, on entre els convidats hi ha compositors o famosos pianistes de jazz. Ah. La nostra amiga seguirà vivint a Kansas City envoltada dels seus fills i nets a la casa familiar i finalment mor l'any 1967 a casa seva quan tenia 65 anys. La seva última voluntat és que l'enterrin al cementiri de Taft, la seva ciutat natal, al mateix lloc on van enterrar els seus pares. Mira, tantes ganes de marxar i mira, guita, per apa, sempre. Cap sempre. A casa, com els elefants. Els elefants ho fan, això, que tornen al lloc. Ah, sí? No era que marxaven un altre? No sé, ara no sé. No t'ho sé dir. A dia d'avui, la seva casa familiar a Kansas City, Rector House, és propietat d'una organització sense ànim de lucre que tenen intenció de restaurar-la i conservar-la com a lloc històric. I és que la Sarah Rector passarà la història com a la nena negra més rica del món. Una nena que es va fer milionària gràcies a unes terres que no volia ningú. La primera afroamericana convertida en blanca per una colla de racistes que no podien suportar que una noieta afroamericana tingués més calés que ells. Oh. La voleu veure, la Sara? Sí, aviam si és blanca o negra. Sara, aviam si és blanca. Aviam. Oh, que blanca! Oh, oh, oh. Hòstia, és blanquíssima, eh? Vostè serà blanca. Bueno, ostres, tu. Bueno, endavant. És, doncs. És la foto, és la foto que enganya. Sara Rector, és digna d'entrar al búnquer, sí o no? Sí! Unanimitat, eh? Sí, Sara molt bé. Sara Rector, la primera negra blanca, no? Sí, seria? Sí, l'última, sí. Espero. L'última, espero que sí. Fort aplaudiment per Sara Rector, que entra al búnquer! Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Neus Rossell, com va? Què necessites? Un bolígraf? Ja el tinc. Qui ha vingut al búnquer avui? Doncs mira, gent de Malgrat i de Barcelona. Molt bé. Què us sembla, bé? Bé. Vale, millor Malgrat, m'agrada més que Barcelona. Malgrat. Vale. Escolta'm, de Malgrat ha vingut en Xavi. Què passa, que Xavi? Que diu que va anar a Marrakeix. Vas anar a Marrakeix, no? Vaig anar a Marrakeix, sí, senyor. I què tal? Va anar bé? I molt bé, un viatge de fa molt de temps amb la Montse i res, fa 20 anys enrere, per tant... Viatge de noces, no? No. Viatge normal. Però si fa 20 anys, però si eren uns adolescents. Exacte, però si tens 40 anys... 43. 43, amb 23 anys. Aprox, sí. Ja. Sí, passat, després, sí, era 20 anys enrere, això mateix. Sí, sí. Fa anys que esteu junts, llavors. Bastants. Molt bé. Fa 29 que estem junts. Oh, que bé! Oh, que bé! Que maco! Sí, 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 sí. Aquest cosí borratxo que de seguida... Quina violència, en castellà, a més a més. Sí, sí, que... molt malament. I després, quan s'estan fent un petó, prou! Oh, sí, jo en conec un d'aquests, sí. Eh? Que un dia en un casament va passar això, que es facin un petó! I quan s'estan fent un petó, prou, ja, prou! Bueno, és que la gent també, al casament, bueno, llavors... Era, ja, sí, sí, però tampoc era un rellam de petó, el sí. Que vam fer. Aviam, sí que s'ha de dir que el càntic català per aquesta ocasió s'hauria de solucionar més breu. Crec que l'estrofa és massa llarga. Que es facin un petó i prou. Un petó de cine! No. A dalt de la cadira! Bueno, és aquesta redacció. La persona que cantava això havia de fer amb el mòbil a davant per veure la lletra, perquè era tan llarg que no ho sabia fer. Passareu paperets per poder-ho seguir, perquè això és complicat. Ja està, que es facin un petó, ja està. Que es facin un petó. Bueno, dit això, Marrakeix. Què va passar a Marrakeix? Molt maco, molt maco. I res, estàvem per allà, va ser... I fins aquí l'anècdota. I tu vol evitar? Vol evitar? Ja ho veig, ja, amb la mirada. Res, ja no. Doncs estàvem allà que passejàvem pel mercat, el Zoco i tot plegat, i allò que t'ofereixen diverses vegades, allò, costo, costo. Sí. Ho ha dit amb boca petita, però ho hem sentit tots. Sí, sí, sí. I en Pei dient, costo, eh? Home, no, jo ho faig, és una ajuda a l'oient, que sí, ho sent molt fluget. Sí, sí, sí. Costo. Ara que no ens escolta ningú, no? Doncs res, m'ho vaig opiar dues vegades i fins que la tercera dic, doncs va, vinga, em vaig... La inconsciència em va dir que vinga, va, que endavant. Vas comprar-ne? Vaig comprar-ne. Com a producte local? Per obligació, sí, com a souvenir. Ell no està... No, ni fumava, ni... No. Sí, pues, va, anem a provar-ho. Si aquí és típic, tu... I res, ens vam portar amb una cafeteria, amb un bar, i allà vam conèixer una persona que ens va dir, mira, ara t'ho portaran i tot plegat. Que complicat, pensava que anava a donar... Sí, no, era molt... Sí. I el xerrar amb aquesta persona i tal, ens van dir...
d'on sou i tot plegat, i el noi es veu que coneixia, no?, a algú de Malgrat. Ah, qui és? Sí, eh? O sigui, ja costa dir Barcelona, sí. Mira, Messi... Jo pensava, d'aquí me'n vaig al trullo, direc. Tu vas dir Malgrat de Mar i l'altre, sí, sí, amigo. I res, resultava ser que coneixia a un, el pare de la seva millor amiga. Fixa't. Sí. I per quin motiu? No ho sé, perquè feien una espècie d'intercanvi amb... Intercanvi amb una fòbia. Poble germanat, eh? Hosti, nano. Entre Marroc i Catalunya. Ostres, bueno, catalans es troben sempre tot arreu. Sí. És veritat. Per tant, pot ser que es coneixi Malgrat. Sempre hi ha un català. Molt bé. I el dia següent, el curiós és que també ens vam... Allò, vam quedar amb una parella d'amics que també coincidíem amb aquell... O sigui, nosaltres marxàvem i ells venien, i ens presentem a... Vam quedar a la plaça de Jamal Efna, i en allà vam coincidir que anàvem vestits igual, vull dir que va ser un viatge de coincidències. Carai, molt bé. Igual. I el costo aquell que veu comprar, el veu guardar i el teniu amb un imant a la nevera? Home, no. I tant. Fa molt bona olor. Es va assecar. Vale. Doncs vinga, endavant. Ja sabeu què és això, no? No. Doncs hauria de saber per què em vaig parlar ja d'això. Una guitarra. Té cordes. Una arpa. No, però molt bé, però aneu bé, almenys. Una... Cítara. Anava a dir. És una cítara. Ja em vaig parlar ja, però és que ara tenim una cítara diferent. Cítara, sí. Nom de fruita, eh? Sí, tu creus? Una mica, no? De cítric, passa'm no? Passa'm una cítara. Una cítara. Jo, mira, en tinc una que fa acords, vale? que l'altre també es pot fer, però aquest ara us ho explico millor, perquè ho entendreu, perquè ara en Jair m'ajudarà a agafar això. Passa-li la cítara. Això ens ho ha deixat al Museu de Música de Barcelona. Oh, que maco! És molt maco. És com una arpa. I per què hi ha dibuixat una gralla? No sé. Si és una cítara. No, una gralla i una flauta. Sí, no sé. Bueno, cadascú fa els dibuixos que vol. Us heu d'imaginar com una mena d'arpa. Sí, bueno, com un calaix. Una base de fusta amb claus lligades, unes coses metàl·liques, paral·leles a la fusta. És com si haguessis obert un piano de cua. D'acord. Sí, petit, em serveix. Petit. Sí, petit, petit. I llavors, aquestes fustes que tenim aquí són unes fustes perpendiculars, per qui no ho vegin, d'acord? A les cordes. I llavors, tu quan prems un botó, el que passa, tu, Peyu, ho veuràs des d'aquí, què passa, Peyu? Explica-m'ho. Baixa tota la fusta. Però i què passa, però? Que toca això, les cordes. Baixa el llistó. Però no totes les cordes, ho veus? Algunes. Algunes. Està fet d'una manera que està com amb les dents, com esdentegat, diguéssim. Sí, ja t'entenc. I llavors hi ha unes cordes que sonen i unes que no. Vale, fas un acord. Aquí te diu els acords. C, D, G, això són els acords, d'acord? Sí. Què passa? Que està molt desafinat i, per tant... Sí, ja fa no pinta, ja. Sí, guaita, ja. I això no podríem buscar un professional que ens ho afinés, aquestes coses? Però això costa molt, perquè tu has vist els claus aquests rovellats? Això ho has de fer amb una clau Allen, eh? Ah, bueno, jo crec no, que podria. Segur que té un altre nom, però... Aviam. Bueno. Atenció. És igual, juga-te-la, home. Ja. Neus Rossell a punt de tocar la cítara. Sí. L'Oriol ja ho arreglarà. Però i per què no toques aquelles fustes que has dit abans? Perquè volia que ressonés una mica, però ho faig, però igualment tampoc és el que millor, ja t'ho dic ara. Mira, quan he vist l'instrument m'esperava una altra cosa. A mi em va passar el mateix, però... Bueno, mentre estan més ho intentant tocar, mentre vaig xerrant... M'ha donat la sensació que això faria algo maco. És com música de... És com música d'una pel·li que es diu Annabelle. No l'he vist. Aviam, a veure com ho fas. Ara baixa una mica les fustes, va. Aviam, les fustes... Està desafinat. Però si fóssim uns professionals i això estigués afinat, podria arribar a sonar així. Endavant. Home. Fes veure que toques, que així ho penjarem a Instagram. Clar, és veritat. No em sona igual. Aquesta que tens tu a les mans, en concret, és una cítara coneguda comercialment com a Autoharp. O cítara de teclat, i va ser molt famós als Estats Units cap a finals del segle XIX. Per això és diferent del que ja coneixeu, que ja em vaig parlar i que segur que sabeu de què parlo, perquè vau estar molt atents tots. Molt bé. I sabeu què? Doncs que a Catalunya solem tenir aquests instruments orf, sabeu? Els carillons, que em vaig parlar també, carillons.
hi ha gent llavors que en Peyu li diu xilòfon. Ah, això. Que, doncs la gent allà és quan se'n van a l'escola, ho porten ells mateixos a vegades i s'ho poden portar a casa per tocar-ho i anar practicant. Els carrillons? Sí, perquè estan dins unes maletes. Algú I què té a veure amb la cítara? Sí. Doncs que a Catalunya fem així, però la cítara s'ho porten gent de... Ara t'ho diré. La gent de Venezuela. La gent de Venezuela... A veure, un moment. Vaja, quin dato més el tuntun? Perdona, que perdona. La gent de els nens de Venezuela van amb van això sota el braç. Que són tots uns comunistes. Això ja sí, poder sí, però van amb això sota el braç. O sigui, home, en comptes de comprar una flauta dolça, que és sí, el que o un carilló que també hi ha molts sí. que ho tenen, compren doncs tenen una cítara. És fort, que doncs, està molt bé, deuen ser doncs, molt bons. Això és molt gros. Dato que comprovaré amb el meu cunyat, que és venezolà. Ah, si tens un cunyat venezolà. Li diré, Juan, tu... Tu, quan eres petit, anaves amb anaves això, anaves amb xocolè, i depèn del que em digui, vale. Sabré si és venezolà o no. No em posa en dubte, això està bé. No. Em deien l'arpa viatgera. Ah, que maco. Oh, que això maco, és un nom sí. de conte. És una arpa de... Sí, que és veritat. És una evolució de la guitarra. Ai, al revés, la guitarra és una evolució de la cítara. Sí, anava cítara, a dir, sí. trobo més evolucionada la guitarra i que això. I per què es diu cítara, per us què? Preguntareu? Per què? Doncs mira, el nom prové del persa, cétar, que vol dir tres cordes. Doncs n'hi ha millorant, més, en aquest cas. N'hi ha més. En aquell moment hi havia tres cordes. Però no us puc dir ben bé d'on surt l'origen de la cítara, no el sabem. I em direu, Neus, una altra vegada t'ho prepares millor. Exacte. Sí, però escolteu, que professional. Y como tal, está poco claro pues el origen, tanto en la zona geográfica en la que se originó, que más o menos se suele dar, o se suele decir, que es de Europa Central, aunque se ha extendido por el mundo entero. Bueno, no, molt bona pregunta. No sabem res, no em vingueu a mi dir res perquè no sabem res. No. Se sol dir que va néixer a l'Europa Central. Poca concreció. No, clar, i després ha dit, però pot ser que no. El mundo entero, tampoc us puc dir la data, ni jo ni aquest professional tampoc. También está poco claro pues el origen en cuanto a fecha, no se sabe ni qué siglo, pero, ni, escolta, ni qué año, por supuesto, bueno. Pero igual, está extendido por todo el mundo. Vale. Però, bueno, escolta, però... Quan et poses a fer un vídeo de YouTube, no t'enganxa algú pel carrer, a la brava. No, en principi tu n'has de saber. Un tio amb una càmera. De dónde es la cítara? Ja, temps! Ah, no ho sé. Clar. Prepara tu. Oh, però està estendida en tot el món. Però no té cap mena de sentit, li estan preguntant per la data. Saps aquell, això ens passa molt, que un nen sap una cosa i et pregunten... Home. El clima de no sé on. Les croquetes estan fetes... Perquè hem de ser això. Anda, que no ho havia fet vegades amb els exàmens, això. Clar que sí. Explica'm la Primera Guerra Mundial. La primera no. Però la segona... La primera tampoc és tan important. No, perquè tot va desembocar en una Segona Guerra Mundial. Molt bé, nano. Et posaré un B. Gràcies. Per acabar, sabeu que... Com és una partitura de cítara? No. Doncs hauríeu de tenir curiositat perquè a tu, Peyu, t'agradaria molt, perquè és supervisual, sí, d'acord? És un paper amb uns puntets, que els que són blancs duren més, d'acord? I els que són negres, i si et declaren blanc... Dures més. Dura més. Sí, està claríssim. I els negres, doncs, són com les negres, d'acord? Com l'ho d'ara. Ara també una negra dura un, la blanca dura dos. Però si has dit de colors, jo em pensava que diries que hi ha formes i colors. La blanca dura dos, la negra dura un. Bueno, però aquí no se sap encara. Dura més i dura menys, punt. D'acord? Llavors, aquest paper es posa a sota la cítara, d'acord? Té la forma de la cítara, aquest paper, i et diu on has de posar els... És com un plano d'on has de ficar els dits. Uita, veus? És claríssim. Sí. Escolta, posa el vídeo. Aviam. Posa-la amb sol. No sona? Sí. Home, així és qualsevol. Així jo també toco, Ui, que agut. Que ho sabries tocar, això? Jo crec que sí. Jo crec que sí. També podria ser allò, les vitals d'un mort. Bueno, el mort no. Sí, no. El mort només sona un sol. Sol, tota l'estona. Però està bé. Està bé. Podries tocar la cítara? Mira. Però ja tens la gralla. L'afinarem. Ara estic amb la gralla. Ara està amb la gralla. Estic fent classes de gralla. D'acord. Farem unes aliquetes i afinarem la cítara aquesta. Ah, això mateix, del museu. Anem a regalar alguna cosa a la gent que ens acompanya avui al búnquer. Tenim un magnífic pack de conserves, Ferrer. El pack per fer la millor calçotada de Catalunya, amb allioli, salsa de calçots, mongetes seques, uns guants, un pitet, tot el que fa falta. Tot això sondra que encerti la cançó de la Neus. La de la Shakira, Òscar, com es diu la de la Shakira? Ah, no sé, la cançó... Sí, que ho saps, home. No. Mono... Monotonia? Ah, no.
Fort aplaudiment per l'Òscar de Dosrius, que s'emporta el pack. Això és el búnquer. València, Espanya, Pello, de veritat. I després qualsevol poblatxo, Catalunya, i de fondo les gralles, i tots a ballar, i visca Catalunya, fills meus. Home, no, València, Espanya, no. Fuera, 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 Pello, per l'amor de Déu. Ho diu per la biografia d'en Gaietà Ripoll, l'últim condemnat per la Inquisició espanyola, sí, que vam començar la biografia dient València, Espanya. Però bueno... Bueno... Què? I quan, i quan és un tio de Barcelona no dius Barcelona, Espanya? No, no, diu Catalunya. Jo dic Catalunya. Aquí s'ha de reconèixer que es va patinar, perquè... Què vols dir, Països Catalans? Bueno, sí, Països Catalans. Perquè, clar, si et situaves a l'època... O sigui, si fos una història que passa avui, sí, si tu dius, a dia d'avui, 1994, sí, Barcelona, sí, hauries de dir Espanya, sí, perquè no hi ha una altra. I en València igual, però... ja dius allò d'actual... Actual... Països Catalans. Països Catalans, Països Catalans. Actual clar. Espanya. Actual Països Catalans, Espanya. Que té raó, ja està. És que té raó. València, ja està. Països Catalans. Espanya. Espanya. Perquè els Països Catalans... Països Catalans... És que hi ha molta gent que no està d'acord amb els Països Catalans. Ja, en aquest oient, valencià... Mm. Bueno, és igual, és que no sé per què parlo. És que no també sé, m'he pillat lejos, que diu aquell. Sí. No, intentarem fer-ho millor. Ja, a partir d'ara, quan surtin personatges de València... Els valencians, que són els nostres germans. Són els nostres germans. Bueno, però és que sí, n'hi ha tants que són tan fatxes, també. Sí. Països Catalans. Sí. Però també hi ha bona gent, home, com sí, a tot arreu. Com a tot arreu. Hasta a Mallorca hi ha bona gent. Sí, senyor. Sí, senyor, costa de trobar-los, però sí, hi són. Home, sí. Neus, molta... no ens emboliquem més del sí, compte. No, ja, deixa'm anar a dir, sí. En Xavi de Malgrat té una pregunta, a part de Custó a casa sec. Malgrat. Custó. D'en Jacques, eh? D'en Jacques Custó. Malgrat de Mar, Països Catalans. Digues, Xavi. Malgrat... Ah, té el meu micròfon. Ara. Agafa el micròfon. Digues, Xavi. Autopistes de tres carrils. Sí. Sí. La gent que va pel mig. Sí. Sí. Què fem? Què? És complicat. Ara se la poden multar, de fet. Ah, sí? Sí, sí, no? Sí? Ara... Parla poc. No, a mi m'agradaria portar... Jo a vegades ho penso i li dic... M'agradaria portar una quadriga d'aquelles que surten... Oh, de les de Ben Hur, eh? I rebentar-los, sí. M'agradaria tenir lloc. A mi també, però crec que és delicte. Sí. Juraria el que sí. Molaria és tenir un llum de poli, d'aquells que s'enganxen amb un imant. En venen, eh? Doncs... Ah, sí? I en un mercat et compres una d'això de mosso. Tenim una aquí darrere, si voleu, eh? És veritat? No, però hauria de fer llum blau, és vermell. Ha de fer blau, eh? És una ambulància. És que què ets? Si ets vermell, què ets? És que els colors els han canviat tots, també. El vermell ets bomber? O és groc, el bomber? No ho sé. Què és vermell? No res, el vermell. Ara crec que és tot molt blau, eh? Les ambulàncies també és blau. També és blau, és veritat, eh? Perquè el blau mola més. Sí, més quillo. És molt més quillo, clar. I el poli què és? Un quillo. En placa. I el que porta l'ambulància... També, no. No, però té un punt quillo, el tio de l'ambulància, perquè ha de saber conduir com un quillo. Clar, sí que és veritat. Estava pensant, les ambulàncies no haurien de tenir lliteres, penso. Què vols dir, lliteres? Bueno, perquè jo me'n recordo quan vaig tenir l'accident que era o el teu pare o tu, agafem. Els dos estàveu ferits. Sí, esclar. Llavors, no sé, ha de venir una altra ambulància. Si tinguéssim lliteres, en un viatge faríem. I per què no poden portar dos ferits en una ambulància? Perquè només hi ha un llit. A l'ambulància. Doncs molt malament. Però on està el límit, no? Al final que vindran amb una autocaravana. No. Un autocar. Tots els volants. Però en aquell tro de furgoneta, que una ambulància val molts de quartos. Hòstia, si val cèntims. Només pintar-la. Ah, sí? Doncs a mi m'és igual si està rovellada mentre tingui oxigen a dintre. No. Cada... No sé quina notícia vaig llegir. Fa anys que la Generalitat repintava les ambulàncies. Una morterada, no? Pintar cada ambulància potser costava 6.000 euros. Poder algú es quedava en alguna comissió? Poder sí, perquè la pintura... A veure, jo amb 6.000 euros te pinto la casa, eh? Si allò és només una ambulància. Doncs ja parlarem, eh? Sí que és veritat que la pintura ha de brillar, però, bueno, no ho sé. Ja. El carril del mig. Carril del mig, parlem-ne. És que jo he anat més ràpid pel carril de la dreta. Sí. Això no es pot fer tampoc, eh? Adelantar per la dreta, no. No. Doncs, ja, deténgame. Bueno, el que no tolero jo és... Endavant. A una autopista,
autopista límit 120, sí. Jo estic adelantant per l'esquerra a 120, sí. I un tio a darrere fent mallums. No pot passar més. No, ràpid. No pot. No pot. És més, en aquest cas hauries de frenar amb el freno de mà de cop. A veure què és el xulo, ara. A veure què. Home. Què, els llums? Perquè no van, ara ja no van els llums, eh? El cor tampoc et va, nano? Qui és el viu, ara? Una societat racional ens hauria suprimit o ens hauria aprofitat. El Búnquer, el programa preferit dels assassins en sèrie segons les dades de l'últim EGM. Cada nit, a les 9, a Catalunya Ràdio. Hola, bona tarda, búnquetaires. Soc en David, de Girona. Mireu, que tinc un parell de preguntes. Ara estava posant-me al dia d'un parell de programes d'aquests antics i estava escoltant un on en Jair explica aquella part de la intro que parleu de les tortugues ninja, que diu en Michelangelo li agrada ballar. Sí. Em preguntava si sóc l'únic de Catalunya que estava sentint tota l'estona en Michelangelo li agrada la llana. Perquè fins i tot vaig buscar per internet a veure si això era alguna mena de codi secret que indicava, jo què sé, per vendre droga o alguna paranoia d'aquestes, no sé, esteu arribant a un punt que jo ja no sé què pensar de les vostres intros. I l'altra pregunta que tenia és que aquí al programa parleu molt de les tortugues ninja, també parleu de Bola de Drac, però no mencioneu per enlloc el grandíssim detectiu Conan, i bueno, em volia preguntar què en penseu d'aquesta sèrie i què us sembla. Vinga, moltes gràcies, adéu. En Michelangelo li agrada la llana? Però un moment. Que és un border collie. Però si Michelangelo, quan diuen això, està ballant... Sí. No està fent guixet, no. Aquest home allà. En Michelangelo li agrada la llana! I surt allà surt una tortuga ninja esquilant un xai. Sí, o un gat jugant amb un... Què és això? És que no té cap sentit. Bueno, mira... Detectiu Conan. A tu t'agrada el Detectiu Conan? M'agrada molt a mi el Detectiu Conan. No l'he mirat mai. No sembla un nen, però té el cervell d'un adult i és el Detectiu Conan. Molt bona la cançó, també. Detectiu Conan. I podríem buscar el moment de Michelangelo li agrada ballar, també, per poder acabar de comprovar que realment no diu li agrada la llana. Per acabar de comprovar, m'ho pots preguntar a mi. Ho saps, mentre es busquen? En Conan tenia aquell home, com es diu l'home? Era el pare de la Ran. Com es diu? No ho sé. Bueno, vivia en una família amb un home borratxo. En Conan vivia en una família... Però és veritat, però no era fill d'ells. No era fill d'ells. No sé què feia allà, això no ho sé. Podeu dir el traç gruixut de la sèrie, de què va? Home, si és detectiu, jo crec que fa... És un nen petit, però no és un nen petit, és un adult que va veure una poció. Va veure una poció, es va tornar un nen petit. En comptes de morir-se, es va fer un nen petit. Sí. I llavors va anar a viure a casa la seva, el que era el xicot abans, quan era gran, però no ho sap. Hòstia. És gros, eh? Jo... Investiga casos. Sí, investiga casos perquè aquest borratxo, que és el pare de la Ran, és detectiu. Vaja. I no se'n surgents. I després ell el que fa és disparar amb el rellotge perquè s'adormi i després ell va explicant les coses com si fos ell. Jo m'agrada més les tortugues ninja. Jo el que no sé és per què no estàs fent una secció d'anime. Oh, això, anime o tot, eh? Jo tot, les bananes en pijama, jo us parlaré de tot això, si tot, voleu. De dibuixos animats. A veure, perquè, nano... amic oient, en quin moment de la cançó Les Tortugues Ninja va sentir en Michelangelo li agrada la llana? Aviam. No. El búnquer. Bueno. Si tu estàs, sí, sí, si tu estàs ja... Sí que és veritat, que quan una dius... mica predisposat a creure-ho... Sí. Quan ho dius tu, Jair, sí que sona... Parlava la sintonia, clar. Jo... Mira de la llana. L'Oriol, el nostre tècnic de so, diu que entén en Michelangelo li agrada... No, en Michelangelo vindrà a treballar. En Michelangelo vindrà a treballar, eh? Quantes coses fa en Michelangelo? Ostres! Li agrada la llana, li agrada ballar, vindrà a treballar. Ostres! És un tio divertidíssim, home. Quantes coses! O sigui, fa mitja... Sí, fa de tot, fa de tot. Malla! Home, és un company de feina collonot, tu. Home, sí, a mi sí que agrada ballar. Ens agrada. Neus. No, ah, sí, puc... No, estava esperant a veure si... No, si sortia bé. La Rosa de Dosrius té una pregunta. Aviam, Rosa, què passa? Sí, la meva pregunta és, què opineu, els tres, de l'última cançó de la Shakira? L'última és la del Piqué? Crec que no n'ha tret cap més encara, no? Mm, la del Piqué, que diu... Com fa? No sé mai com fa. Perdona que té sal Piqué. Sí. I fa... Tu... Igualita que tu... I tiene... Nombre de persona buena. Ah, sí, sí. Clara.
Mente, no es como estrena. Sí, és aquesta. No, que si es no... refereix en Piqué, nombre de persona buena. Que no, no, Clara! A la Xicota. Clara, ah, mente. Vale, vale. Li està tirant bif a la Xicota. I Clara però és nom de bona persona. Però, perdona, el bif que li està tirant, hi està d'acord la Clara amb aquest bif? No, ella no, no jugava, no jugo jo. Deixa'm estar a mi. No, per què s'ha de posar amb una noia de 23 anys? Ah, no ho sé, no ho sé. No, no, no encara, que tingués, encara que tingués 74. No. És que... Parla de Shakira, és una persona, una estrella mundial que està criticant, sí, una, no, una nena de 23. Està, està parlant des del privilegi. Jo ja vaig decidir, quan va sortir aquesta cançó, que no perdria molt de temps amb aquesta parella d'excèntrics milionaris. És que, bueno, l'altre també tela, és que déu-n'hi-do, balla dos. Clar, no, és que balla dos, nano. És que... És com problemes... Aquell i els dos nanos? Els dos nanos tindran, d'aquí 10 anys farem un búnquer. Sí. Home, com es diuen? Milan i què Milan més? Milan i Sasha. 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 Milan i Sasha, que vaig veure una foto que estaven al desert per Nadal amb la seva mare. És que sí! Per sí, què ens va portar veure al desert? Jo també ho vaig veure i no deia que allà estava respirant aire pur. Jo vaig pensar, però on està el Papa Noel? Sí, no, no, molt malament. Però on... Però amb un falcó, que... tenien un falcó. Ho vas veure? Tenia un falcó al braç. Sí, no, també. Sí, però sí, és sí, que el pare de la Shakira em penso que és d'allà. És del Sàhara? No, del Sàhara no. És un camell? Però no era català. No, el pare és palestí o... Ah, sí? O, no, és la mare, no es diu Ripoll? O és Siri, o no sé. És Siri, com el com mòbil de l'iPhone. Sí. No sé d'on és, o Armeni, no sé, ara no, no me'n recordo. És igual, no sé. La mare és catalana, o l'àvia, no, l'àvia és catalana. Ripoll. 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 Bueno, què, hem arribat a algun conclusió? No, ah, sense demanar, sí, què ens semblava? La cançó és un xurro i a més un plagi. Sí. I la, i la, sí, Shakira plagia molt, es veu, eh? Es veu, ah, que sí? Sí, ja n'he vist tres de cançons que són plagiades. La del Waka Waka, eh? Sí, que aquesta ho sabíem, i una altra, que no la recordo, però són perfecte, tres. Moltes. No sé, no sé, no sé, jo no... No, no hi vols entrar. No vull opinar, no vull entrar. Si no, opinar, i, no, no, i no ens volem posicionar, tampoc. No, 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 ni l'un ni l'altre. Els donin pel cul, els dos. A mi em cauen igual de malament. Ja està. A dins del búnquer cada cop hi estem més estrets, però per un preu raonable. Podem fer-vos-hi un lloc. El búnquer, reclutant gent com tu des de fa 3 temporades, amb en Peyu, Jair Domínguez i Neus Rossell. Bon dia, búnquerins. Felicitats pel programa, equip tècnic, Peyu, Jair, Neus. A veure, us aneu adonat que qualsevol dia comença una guerra nuclear i quan sonin les alarmes d'atac nuclear, la gent es pensarà que començarà el búnquer? Hòstia. Adéu. Oh. Tanto. Però no ho sabem, com sonen les alarmes. No sé. No poder sé. Sona la cançó d'en Mic. Això ens ho podrien dir els de la província, sí, de Tarragona. És veritat. No? Oh, és veritat. Quina, aquelles... quina fressa fan? No sé quan fan aquelles alertes que arriba el missatge al mòbil de... Sí, però no un sé. Missatge al mòbil jo no m'espanto. T'arriba un missatge si al mòbil? Ja, això sí, això sí, eh. No sé quina sirena hi ha, no sé. Que ens ho diguin, que ens enviïn un però soroll. Però això t'haurien d'explicar. La Generalitat, home, de Catalunya... Sí, no ens ho ha explicat ningú. No, quan a TV3 s'hauria de fer un programa especial, alarmes. Un programa que és alarmes. Aquest divendres a la nit, alarmes. No, perdona, no, si se'n va parlar aquí, es va fer una secció d'alarmes aquí. De tot tipus d'alarmes. Si s'ha fet aquí... Alarmes presentat per Ariadna Oltra, i, per exemple. I llavors surt allà l'Ariadna Oltra i te diu... Catalans i catalanes, que sapigueu que hi ha aquestes alarmes. Ah, vale. Si sentiu... Sí. Ho hauria de fer la Melero, poder, i que fos una cosa del 112. Del 012. Del 012, perdó, sí. Bueno, si sona l'alarma, llavors sí que 112 sí que ja. Sí, 112 directe. El 012. Però aquesta informació no la tenim. Només no. La gent d'allà a Tarragona... La gent sí, però... d'allà de la petroquímica... Però perdona, jo crec que seria més... Perdona, t'he tallat, però no, és no. Que no seria més maco que hi hagués una música d'aquelles de córrer? Saps, ben maco? Benny Hill. I marxar tots corrents, perquè realment és aquest... Si hi ha un atac nuclear, aquella de... Ah, això, mira, atac nuclear. Atac nuclear! Clar, sí. Home, ja. Val. I llavors la gent ja sap que ha de fugir per clar. Cames. Sí. I si sona el cant dels ocells és que ja és... El, malament. Ja, malament, ja no cal. Malament, ah, ja Titanic. No cal córrer. Podríem ficar Titanic. No? Titanic que sonés bueno, pels altaveus d'un poble. Si fos tsunami, Titanic, no? Si és tsunami, sí. Però clar, a Catalunya estem preparats perquè es puguin activar alarmes a tot arreu o només tenim a Tarragona? Només a Tarragona. Jo vull dir que jo volto per Muntanyola, no he vist altaveus, no he ja. Vist res. No home, hi ha, i gràcies a Déu que no n'hi ha. No hi ha trompetes d'aquelles. Sí, però... Que... Qui ens avisarà, doncs? Clar, els que no vivim... Vindrà un atac nuclear i només se salvarà nuclear... la gent de la província de Tarragona. No se salvaran, perquè si peta allò... Ah, no, no. No, no si tu estàs a la Vall d'Aran... No, no, no. No. Sí. Però encara que no sentis l'alarma, no passarà res. No passarà res. Tu tranquil. Si no hi ha alarma és que esteu salvats. Mireu. Si mireu pel poble i no veieu altaveus, és que esteu ben situats. Esteu ben situats, esteu bé. Si esteu en un lloc que hi ha altaveus, comença a sonar música de Melendi. Sí.
No hi ha cap problema. Bueno, cap. Bueno, hi ha un problema amb el que posa la música. Hòstia, però... aquells altaveus de camp de futbol, que són terribles... Bueno... Aquells altaveus, bueno, però que a dia d'avui allò es continua posant, eh? O sigui, han sortit altaveus Bluetooth pel mòbil, aquells Bose que sona de... Increïble. Allò, els Marshall, aquells amplificadors espectaculars, i vas pels camps de futbol de Catalunya i encara hi ha aquelles dues trompetes que sona la música pitjor que si t'estigués trucant la teva mare per telèfon. Preparats que sonarà l'himne. Oh, no... Sí. I després hi ha l'eco i tot, bueno, que és, bueno, és pitjor això. I per sobre la música, l'altre xerrant. Sí. A l'entrada, sapigueu que es venen tires per participar o les tires per donar... S'ha perdut un nen que es diu Ethan. Atenció. Un moment, Josep Maria. Bon, Josep Maria, que estava dient lo de les tires, Josep Maria, el nen, que s'esperi. Que s'es... Gol! Ha marcat canvi. Sumetre! Que bé, hi ha un canvi. Va, una mica d'ordre. El micro que el porti un. Bé, ho hem de deixar aquí perquè ens arriba una notícia d'última hora. Aviam. Algú alegre, si us plau. Sí. Sí, home, sí, tranquil. Atenció, perquè el Futbol Club Barcelona acaba de fer oficial una notícia que els seguidors barcelonistes esperaven des de... Bueno, de feia setmanes, eh? Aviam. Cesc Fàbregas! Torna al Barça! Hosti, que és bo aquest tio i ben parit. El fins ara jugador i capità de l'Arsenal arribarà en els pròxims minuts a Barcelona, on demanar passarà revisió mèdica, sí, i signarà el contracte que el retornarà al club que el va veure créixer. Sí. Pel retorn del jugador, el Barça paga a l'Arsenal uns 40 milions d'euros, dels quals el futbolista n'aporta 5 de la seva butxaca per tal de completar el traspàs. Ja n'hi poso jo 5, va, tu. Ho deixem aquí, tornem com sempre a les 9 del vespre al Búnquer a Catalunya Ràdio. Que vagi bé. Adéu-siau. Adéu-siau.